7 està dedicat a la divisió, la divisió entesa com a operació inversa de la multiplicació. Dividir un nombre per un altre vol dir trobar un tercer nombre que multiplicat pel segon ens doni el primer. Si diem que dividir és repartir en parts iguals, els nens i nenes després no entendran quan hagin de dividir per 0,5 que el resultat sigui el doble. Cal tenir en compte que és important anomenar correctament els termes de la divisió. Tindríem el dividend, que és el valor del producte, normalment és el primer nombre que coneixem, el divisor, que seria un dels costats, és a dir, un factor, el quocient, que seria el resultat, és a dir, l'altre costat del rectangle, i el residu, que seria les unitats que ens han sobrat quan una divisió no és exacta. Ara, a continuació, podreu veure algunes de les activitats que hem preparat per aquest tema. Per iniciar el tema de la divisió, podem començar fent una multiplicació en forma inversa. Si construïm amb els raclets un producte que val 20 i un dels seus costats és 4, quin serà l'altre costat? Aleshores, diem amb els nens i nenes que comencin per posar el que és el resultat, o sigui, el producte. I els hi demanem que busquin raclets iguals que siguin del mateix valor. En aquest cas ho tenen fàcil, perquè seria el raclet 5. Com poden després comprovar, el 5 multiplicat per 4 ens dona 20, o el que és el mateix. El 5 4 vegades ens dona com a resultat 20. Un altre tipus d'exercici seria aquest de repartir 34 entre 4, dividir 34 entre 4. Posem el 34 per tal que els nens i nenes puguin fer la descomposició i puguin treballar mentalment. I es tracta de formar un rectangle amb raclets del 4 i veure si sobre no falten raclets per fer el nombre que ens han donat, és a dir, el 34. Comencem veient quants raclets del 4 necessitem per omplir el 30. En aquest cas, hem pogut posar 6 raclets del 4 sencers i ara veiem que un raclet del 4 sencer no ens va bé per acabar d'omplir aquest espai. Per tant, l'hem de descomposar. El 4 el podem fer amb 2 raclets del 2, tindríem un altre 4, i veiem que encara ens falta un espai que l'hem d'omplir amb el 2. Llavors, podem veure el resultat, que seria això, aquest raclet que tenim, aquests d'aquí ens farien un altre raclet del 4, i ens sobraria un raclet de 2. Per tant, el 34 dividit entre 4 ens donaria com a resultat 8 i ens sobrarien 2. Veieu el raclet del 8? És una divisió que no és exacta. Amb els raclets numèrics també podem fer divisions amb números grans. I aquí tenim un exemple. El 256, que seria el dividend, l'hem de dividir pel 15, que seria el divisor. I es tracta de construir un producte, o sigui un rectangle, que en total valgui 256 i que un dels seus costats sigui 15. El resultat d'aquest rectangle, la part de dalt, ens donarà, en aquest cas, el quocient, que és el número que hem de trobar. Cal que els nens i nenes tinguin agilitat per canviar uns raclets per uns altres sempre que ho necessitin. Comencem per posar el que veiem més clar, que és una de les centenes, en aquí. I en aquest cas, amb aquesta divisió, veiem que aquestes 5 desenes també les podem posar en aquí. Ara tenim una centena que es veu clarament que no ens va bé per construir un rectangle. Per tant, el que hem de fer és bescanviar-la per 10 desenes.
que les tenim aquí. D'aquestes 10 desenes, també veiem que totes no les podrem posar tal qual com les tenim per fer un rectangle. Per tant, comencem posant-ne 5, per exemple. Llavors veiem que aquí, si anem canviant alguna d'aquestes, ens servirà per completar aquest espai. Podríem canviar la primera per 2 de 5, la traiem. Una altra de les desenes per 2 reglets de 5, que els posem a continuació. Una altra de les desenes per 2 de 5. Clar, i ara aquí encara hem de continuar. Aquesta la traiem. Una de les que teníem la podem posar en aquest espai. Aquesta, en aquest d'aquí. I ens queda el reglet número 6, que l'hem de canviar per un de 5 i un d'1. Hem completat el rectangle i veiem que ens sobra una. Per tant, en aquesta divisió, el número que ens faltava trobar és el del quocient, que en aquest cas seria 10, i 7 més 17. Com veieu, amb els reglets numèrics afavorim la comprensió dels conceptes, en aquest cas de la divisió, que és més entenedora. Recordem que és manipulant com construïm coneixement. Moltes gràcies per la vostra atenció i bona feina!